Entrar al Museu del Pessebre de Catalunya a Montblanc és un viatge fins a un poblet de Jerusalem. A cada carrer, a cada portal, s'hi amaga un pessebre. A la planta baixa trobem diorames genèrics de diversos autors catalans i també internacionals, com aquest del Tirol del segle XIX. Més amunt, els estels il·luminen la segona planta, plena d'oliveres i baumes. És la planta dedicada als diorames del Calvari, amb autèntiques obres d'art dels pessebristes catalans. La profunditat de camp, la llum i les escenes acurades cridaran l'atenció de grans i petits. Aquest museu està pensat molt pel turisme familiar, també, per venir grups d'escoles, i és una manera que pots plasmar, diguem, tot un art, vull dir, qui vulgui buscar la vessant religiosa també hi és, però és més a nivell de tradició artística. La tercera planta està reservada als diorames de Joan Mestres. En total hi ha més d'un centenar de diorames exposats de 70 autors diferents. El museu, però, té un fons molt més gran i la voluntat és anar-los renovant i fer exposicions temporals. L'únic museu de pessebres de Catalunya obrirà oficialment demà i es pot visitar els caps de setmana o concertant visites amb l'Oficina de Turisme de Montblanc. Doncs així marxem. Fins dilluns.